Aquestes bosses contenen centenars de tones de roba que la gent dona a Càritas, roba que pot acabar cremada o reciclada. Aquí aprenen com fer-ho. Mestral recueix una tonelada quasi diària a l'any de roba, una tonelada diària. Nosaltres el que hem fet amb aquest taller és un poc veure quines altres customització, no? Quines altres possibilitats hi ha i com, perquè és una prenda que no te l'has comprada tu, que la trobam aquí i dius, vale, què podem fer, no? Pues fas un poc en el teu gust. Pues, amb se pot reciclar, convertint pues, des d'un texans, pots fer un xos, també pots fer pues, una jaqueta, hi ha mil maneres també de fer bolsos. En aquest curs en concret, clar, només han estat 9 hores, 3 dies, 3 hores cada dia, i és molt poc, no? Necessitaríem molt més temps. Pues jo m'he decidit d'apuntar en aquest taller perquè estem muntant una cooperativa de dones, de serveis, i una de les coses que volem fer és reciclar roba. Hombre, aquí he après que d'un parell de prendes pues, pots fer una prenda ben guapa i és estil teu, no? Jo en aquesta, per exemple, li he posat puntilletes, que jo soc molt de puntilleta, molt de colors així esclarets, i bueno, i després ahir també vaig fer un altre llarcer. Bueno, crec que és molt important per la contaminació i ella també m'ho ha ensenyat, la professora, que bueno, 900.000 quilos vaig llegir ahir, no?, que se tiren cada any. Vull dir, és impressionant a les hores de cremaró, pues, contamina moltíssim, els químics també contaminen els rius, i bueno, que any que no tingui els rius, però que és molt important reciclar, no? I de Ciutadella venim a Maó, en concret a l'Institut Pasqual Calbó i Calders. Aquí els alumnes fan un mercadet de segona mà. Com funciona? Doncs ells porten un objecte que ja no volen a casa seva. A canvi, els donen un tiquet. I amb aquest tiquet poden escollir l'objecte que vulguin. Sí, he estado mirando por la biblioteca a ver si me gustaba algo y he visto este skate. Jo vaig decidir donar un parell de subratlladors que m'assuraven per ca meva. Està bé per reutilitzar-se, perquè almenys que algú empri les coses que tu no empres. Porque claro, ya se puede reutilizar las cosas que alguien podría tirar y así podemos, no sé, hacer más uso de los objetos y reciclarlos. Porque sí, primer te ahorres doblers, no reutilitzes les coses aquestes i si compres una cosa nova aquella cosa segurament els materials ja no seria reciclatge. Una mostra per conscienciar que és perfectament possible reduir els residus. Només manca voluntat i crear el costum.